Sí. Ara no es tira res. Ara se'm sent? Sí? Hola a tothom! Què tal? Ara sí, ara sí. Eufòriques i eufòrics, què tal? Bon dilluns a tothom des d'Imagine Café. Cada vegada hi ha més llum a l'hora de començar el directe. És molt fort perquè abans començàvem a les fosques. Tenim avui el jefazo, el coach, mai més ben dit, ho puc dir en anglès, Albert Sala in the hall! What's up? Oh yeah! In the hall, it's nicer. Ho he pogut gestionar. All along, hello Albert. Literalment diuen. Right, literally. Una cosa, a quina hora acabarà la festa el dimecres? Depèn. Si vols, no s'acaba mai. Aquí, a partir d'aquí. La gent diu que fem l'entrevista en anglès. I'm ready for that. We could do the interview in English if you want. Yeah? Yeah, but I was trying something different. Like this what? Is why... Because this is in Catalan, but sometimes you just show up with some words in English. That's and why I sometimes think in that language. Yeah. Then I thought, okay, so every time he thinks in English and speaks in English, yes, you will have to eat wasabi crackers. What the fuck? Cabrón. I love that. This is so great. A partir de ara. Vale? Vale, per als que no s'hagiu afectarat. Quina puta, tio. Però no us hagi assabentat, bàsicament farem el directe en català, però com que al Bert se li escapen paraules en anglès... Si no hi ha suficients, necessito un par o tres de bosses. Fem una cosa. Jo també menjaré si se m'escapa alguna cosa en anglès. Nice. Vale? No, you have to say since when. So vale. You have to say from now and then I'll stop doing it. Hi ha l'eina Casanovas? Aquí en què idioma hablai? Aina, parlem l'idioma que volem. No, a partir d'ara... Ah, que està l'Aina ahí! Sí, literalment. Hem encès la bossa de wasabi crackers. Lo que no havia comer. Ah? No. A veure, no fan tan mala olor, eh? A partir d'aquí, cada paraula que se t'escapi en anglès, un cracker. Sí. Vale. Vale? Quants n'hi ha? Per saber, almenys la meitat em puc menjar. Sí. A veure, moltíssimes coses ja per explicar-vos durant aquesta gala, en aquest Twitch. Què passa? No m'he enterat. No puedo con la idea de los crackers, tío. Se me va a comer la bossa entera. Vinga, va. Espera, que podem aplicar-ho al castellà també, No, ja no, em quedo calladet, vamos. Aquí, si volem parlar en castellà, només el 25% com a màxim, però no ho respectarem. Coses que hem de comentar. Connectarem aules amb cada dilluns per veure com estan assajant els concursants aquesta novena gala. Revelarem els temes, coses que no tenim preparat, per tant, no sé com ho farem. Després, veritat, una cosa a comentar-vos, important. Hem donat els guanyadors de la gent que vindrà el dimecres. Mireu el correu per tothom que va participar, entreu al vostre correu, mireu a l'apartat d'espam, tindreu un mail que es diu producció, literalment, que dirà que heu guanyat, i si no, podeu anar a la web on vau registrar-vos per guanyar les entrades, que no me'n recordo quina és, per tant, aneu a l'historial i espavileu, segle XXI. Vale? A partir d'aquí, totes les persones que no hagin confirmat fins demà a les 10, demà al matí, crec que és, sí? Demà al matí, qui no hagi confirmat, ho sento molt, però no podreu venir. És així de senzill, només poden venir gent confirmada. Si no podem anar, què fem? Laia, crackers, no, crackers. Que no són pops. Crackens, ha escrit crackens a la pantalla. Però crackens què és? No, volia escriure crackers, però ha escrit crackens. En blanc, com si fos... En Pau aprova audiovisuals, però no aprova l'anglès. En fi, Ja està. Doncs això, que reviseu el correu i que sobretot mireu si us han arribat les entrades i ja està. Dir-vos que tenim els mateixos... com es deia? Com es diu això de l'exclusió? Això. Els comandos actius tenim, per exemple, el de gira, ¿vale? Que és exclamació gira, per veure quanta gent vol una gira d'eufòria. I a partir d'aquí... ja es veurà. Escolta, Albert, benvingut, ara sí, a Twitch. Com estàs? Gràcies. Estic rebentat, estic molt cansat. El dilluns és l'únic dia que tinc lliure. I mai ho és. I en aquest cas, o sigui, se'm junta tot i m'he aixecat. He dormit, crec que 9 o 10 hores, que normalment dormo de 7, o ahir, el dissabte em vaig dormir 2 hores.
I avui encara estic com... em sento com si fos la nit del divendres. Estic rebentadíssim. Ressaca emocional de la gala. I mental i tot. Bueno, de tot. O sigui, és que, bueno, estic preparat. Ara mateix. A una energia full, vamos. Ens ha vingut el Hede cansadíssim. Què? No, res, res. Tio, si digo yo, tú no estás atento, eh? Eres yo que es castiga a si mateix o què? A ver, m'ho has deixat tu, o sigui... Uah, espero que estiguin bé, que no piquin massa. Sí, si us plau. Toleres el picar. Però, tio, full està bé, no? És com ja es diu molt, no? Sí, sí, full està acceptat. Crec que ha entrat dins del Nova Parla català. Picant. Picant o no picant? Cabrón. Saps què? Què? Pica, però és un d'aquells que quan em portes 4 ja no sents la pico, saps? Així que m'estic preparant perquè em diré unes quantes. Ara mateix ja no obres els ulls, eh? Ara mateix podria ser com jo o en Chukman, tu. Un pack de continent. Va, i quan estàs menjant wasabi, ho veus? Això és? Tot va lligat, gent. 134 persones diuen que volen girar molt fort. Tinc una entrada... Podríem preguntar a la gent quants creuen que em menjaré. És veritat, feu apostes. Quants creieu que es menjarà l'Albert de Wasabi? Jo crec que la bossa sencera, però... Jo també crec que entre tu i jo ens acabem. La gent està es fent comentaris en anglès. Ei, els contarem, eh? Perquè quan els llegeixin... No. Infinites! Infinites, tota la bossa. Tota la bossa, 10. Per cert, sí, ho estan comentant. Això de rolar entrades, com funciona? Es pot o no? Perquè hi ha gent que diu, tinc una entrada doble pel concert de dimecres, no hi puc anar, si algú vol, obriu a l'Insta, Laia Mateus. Sí, es pot gestionar, és... Jefe, què diu el jefe? Sí? Vale, doncs ja està. Entre ells us poseu d'acord i ja està. Que sàpiguen el nom de la persona que li ha donat. Exacte, sabeu el nom? Ostres, llavors vindrà tothom en nom de Laia Mateus. Hola, la Laia Mateus no pot venir, però em va dir que em dona l'entrada. Sí, vés tirant-me ell dient, li he donat una espantada, sí, seria exacte. Vale, doncs, Laia, respon amb la persona que li dones l'entrada i et canviarem el nom, vale? Doncs ja està, fàcil. Et canviem l'entrada, exacte, vale, perdó. Doncs... Envia un enllaç. Aquí poden mirar si els hi han tocat. Vale. Us envien un enllaç ara mateix, aquest de la CCMA, de la Televisió Pública, on podeu veure si us ha tocat o no aquestes entrades, per si no us ha arribat el correu per X o Y coses. I ja està. Júlia Rius, tu saps que hi ha una noia en el xat que es va tatuar com estimar de la Mariona, que és el nom dels seus. Ah, vaig veure les stories de la Mariona, no? Heavy hit, Que ho va repostejar, o bueno, l'story. Em sembla supermaco. Bueno, jo crec que és una de les coses que reflexa l'impacte, no?, que està tenint el programa i els concursants. Jo crec que són molt guais, els concursants són molt autèntics i la gent hi connecta. I era necessari també tenir com a la televisió gent tan diferent i brillar tant, sent tan diferents. I com ho portes tu? Perquè tu també estàs allà dins del meollo amb moltíssima responsabilitat. Clar, jo porto molta feina. O sigui, si jo ho porto no des del punt de... que maco tot, sinó des del punt de quin curro tot, el fet de crear tots els shows setmanalment, i són fantasies, vull dir, no són surto i el que sigui, està molt currat tot. És molt heavy. És molt heavy. Clar, perquè tu, no sé si es diu dissenyar els balls, fer les coreos, sí. Les dissenyes tu les totes, les totes, sí. totes. Tot el que és show de dansa, també tinc implicació en el disseny, també en la història que es crea l'escenari, és una currada. O sigui, tota la posada en escena? Tota no. Però sí que formo part de l'equip creatiu, de donar idees, de tal... O sigui, és la direcció artística, la porta el Daniel Anglès, però sempre que hi ha tots els números de ball, sempre tenim reunions per pluja d'idees i de més. Llavors és una implicació absoluta en tot el que veieu. I com és el procés creatiu de dir... vaig a fer una coreo. Com saps quins moviments... Si tu escoltes la música i dius... Sí. Buah, en aquest moment queda bé fer així. Sí. Literalment? No. Vale. Sí, el primer és qui l'ha de ballar, per qui és. Vale. Saps? Perquè sé que si és per Scorpio, li dono molta canya. O sigui, és molt autèntic, el ball no té límits, és tot molt... molt de ratchet... és tot molt així. Si és pel Pedro... molt aquest filtre. Sí.
Ratchet. ¡Ah! Tío, qué cabrón, tío. Venga. Aquí va la segunda, ¿vale? Dos, van dos, van dos. Si es para el Pedro, tranquilo. Sencillito, porque el Pedro ya se pone hecho polvo. Uf. La pican, ¿eh? Qué cabrón. No puedo llegar al programa, ¿eh? No, no. L'ho envallat algo, Aina, amb això al final, això al final, això al final, perquè... Vaig ballar el nom o què? Després. A veure què diu la gent. Després. Segur que diuen tots que sí, però va tard, no? Això. Sí, això va una mica en delay, però... Clar, llavors... Però potser si li volguessin posar en un ret en Pedro, una setmana el podríeu fer twerk. O creieu que seria treure el massa de la seva àrea de confort i potser... I no aneu a perjudicar. Jo només m'agradaria fer-ho només per veure la reacció de la cara del Pedro. Fixa't en què et dic. Avui connectarem amb ells. Doncs ho tinc. I jo em poso sèrio i li dic. Quina cançó fa en Pedro aquesta setmana? Hentai. És broma? Això ja se sap, no? Sí, tio. Sí, tio. Saps? En Pedro fa hentai de la cosa. Sí, sí, sí. Mola molt, eh? Vaya debil. Mola molt. Ah, clar, sorpresa, no? Ah, sí, que guai. Sorpresa per mi i per ells. Però... És molt guai. Molt fort. Te quiero, right? És guai. Jo el podries fer ballar. Vinga, mira, posem twerk a hentai. Posa-li twerk a hentai. És possible que em matin tots els pans de la Rosalia, però... Sí, ja, ja ens van connectar? Un minut. Vale. Llavors, la meva pregunta és, a l'hora de dissenyar la coreo... Sí. Tens alguns moviments com predefinits? És a dir, bueno, aquest és més fàcil. Hi ha moviments secrets que els posem a cada gala i els deixem perquè els espectadors, que tenen la sensibilitat aquesta de veure les coses així si són repetides, però hi ha dos moviments que es repeteixen constantment a cada gala i són secrets i són bastant curiosos. I un té que veure amb els pits de les dones. Uau. I l'Aina, que ho està veient, quins dos moviments són i es fan de manera secreta, però ho direm cap al final. Vale, això és meravellós. Però jo pensava, per exemple, lo del... Com... No sé, és que ho vaig contar, ho has vist, no? Té un potencial, no? Sí. Per salir per atrás. Perquè la dansa s'aprèn o es neix? Home, ho s'aprèn, però has de tindre aquesta cosa, no? És que jo no tinc ritme. No tinc... Además, no tengo ritmo. Mira. Yo no tengo ritmo. Uy, ya las cagadas. ¿Vas? A ver, eso era gente ahí. Anem a escoltar-ho. Ahora, si vols. Venga. Posa'm els records. No ho sento. Tu sí. Jo tampoc, però no volia dir res, saps? No sento res. Res. Doncs, no, tu tampoc, oi? No, res. No s'escolta, la gent també diu que no s'escolta res. No s'escolta res. Podem parlar dels... No sent gaire bé. Podem parlar dels brafacos del Pedro? No sé si ho veieu, però... Ostres, sí, eh? Ha de parir aquí dues setmanes. Ja l'he vist. És molt bastant curiós. I aquí no es veu molt, però ja que no ho sentim, podem veure. I preguntarem també, encara que... No, jo em pensava que l'Edu era el típic... No, és que però... té més que l'Edu. No, és que ho estic veient. Té més brazaco que l'Edu, però a nivell estratosfèric. Heavy. I quan li preguntes, fa com que li fa vergonya, però no ho entenc. Però creus que això és genètica brasileña o que es mata el gym? O genètica brasileña, o s'ha fet molt de fred durant tot aquest temps i és la primera vegada que acabem de veure què guarda bajo les mangas. Pedro, fes-nos un hentai. Wasabi, orientals, fes-nos un hentai, sisplau. Sí. Això li direm també, que segur que sempre se muere. Sí, jo no he sentit res, em sap greu, però bueno, espero que ho hagi jugat amb vosaltres. És la cançó de hentai? Posa't això. A veure. Ara sí. Ara. Volant, hòstia. No, tampoc. Ens sentim en fa l'espai. També de pingats. No.
Bueno, és no passa res. Bueno, és igual. Jo ja ho he escoltat. Mami, bye. Vale, després li fem la broma de ei, et farem fetwork, a veure com s'ho pren. Tinc unes ganes de saber els temes. A veure, us en podem dir, us en podem dir. Crec que els tinc. Vale. Ojo, us fem reveal del temes d'aquesta setmana, perquè sí. no tenim gràfic. O sigui, normalment tenim la foto amb sí. Tothom. No, espera. Encara no lo reveles. Els donarem pista. Què et sembla? No sé si això ho tens picat, però és que tengo, ¿sabes? Suelo dirigir, no sé per què. Vale. Però la primera cançó, tothom la coneix. A veure un moment. Gràcies. A veure, anem a esperar els comentaris. A veure. Oh, quan s'ha fet això? Sí, a veure un moment. No m'esperen els comentaris? Però, els comentaris. De la gent. Aviam. Però quin bíceps, noi. Espera. Però, qui és aquesta persona? Uau. Què comentem? Bonito brazo, me haces fisting? Què dius d'això? Jo. Ah, què dius ara? Hòstia, puntada. Sí, però no volia tenir. És una cosa... Ha dit fisting. No. Ja veuràs que m'ho està. Jo m'he quedat ganes de menjar-ne un altre. Podem parlar d'aquest braçaco? Que és molt... Té cara de fer un hentai, eh? Ah! Si no... Si més no, haver consumit molt hentai. Perdó. He pixat fora de test. Molt bé. Bueno, no sé, amb lo del... D'esto està ja, t'havies passat, però no passa res, amb el comentari del fisting. Però no sé d'on deixar la barra de límite, per no, tant. No, a vegades ja ens passem de voltes, no passa res. Sort que és Twitch i no és la tele pública. A veure, anem a llegir aquest comentari que fa molt que repeteix. Hola, Long, dubto molt que vegis això, però m'encantaria que sapiguessis que jo i 7 fans d'Euphoria, més, tenim un grup de WhatsApp i som com una família, a.k.a. som una màfia. I a part, resem 3 cops al dia a les deesses... No... Núria i Mariona, si vols veure la prova, digueu i ho passo per Telegram. Passa'ns per Telegram, la prova. Volem veure com reseu. Les cares. És com... Les cares. És allò que peix una foto i diu... Mira mi pelo. Les cares. Perdó. Després li preguntem. Sí. Li diran que també hem d'ensenyar els altres. No, prou, sense anem. El tema de les cançons, no? Sí, tema de les cançons. Va, espera. Com ho podem dir? Jo diria, a la primera jo sé com fer-ho. Vosaltres us recordeu dels càstings? De quan me subtitulaven en català? Vosaltres us recordeu del càsting? Que hi havia una cançó que la començaven així. El primer que la acierte... Se come el long, otra de wasabi. Me acabo de fotre una boca. Me n'he menjat la mano. Mira, si faig això... Què és? Oh, wow. Això només els fans ho saben. That's good. Tio, és que això no és bo. És que ho tinc eliminat, tio. Tenim un sticker, l'Aina, tenim un sticker nosaltres, eh? El sticker de què? Moment. Ah, del Bar Abyss. El Bar Abyss, molt bé. I la canta... Let go! Ja està. I què canta? Bar Abyss. Bar Abyss, na-na-na-na-na-na-na-na-na. Pedro Hentai. Edu Bar Abyss. Habits. Trikei. Abyss. Què, a veure? Ui, això ja... Salvo d'aquí, no hi pistes, perquè esto es... Bad Habits, però si fos el Senyor dels Anells seria Bad Hobbits. En fi. Prefiero lo del pissing, tío. Trikei canta una cançó... Hoy está light, eh? Sí? El Trikei no sé com, però per què? Ara què? Ai, això?
No saps quin és. I tu tampoc. No. No. Perquè tampoc. La cançó es diu El vent. Però clar, jo pensava que era de les Catarres, la d'Estels del vent. I és la de... És El vent, en teoria. Sí. El vent, el mar. No, és que jo he pensat... És una d'aquestes antigues. Sí, no? Les del segle passat. Però no és Estels del vent, perquè aquí només posa el vent i l'Estela ja no hi és. Per tant, ja no és Estela el vent. Perdó. No. No l'he pillat. Ha sigut una broma? Sí, ha sigut una broma. Molt elaborada. No, perquè he dit que aquí no posa Estels del vent, sí. I tampoc serà Estels del vent perquè l'Estela ja no està al programa. Ala, que elaborat. Quina comèdia. És com fet. El vent del Raimon. Sí, del Raimon. Ei, molt bé, sí. El vent, sí, del Raimon. No sabies que en Raimon? La coneixeu o no? No conec aquesta cançó. Però el Triquell ho farà, doncs molt bé. Com és, eh? El Triquell, exacte. Núria. Què cançó és aquesta? Clar. És traduïda? Sí, és traduïda. You have to live? No. You only live. No. You've got something I need. No? No. És que ja no me'n recordo quin és. Has de dir. Jo estava esperant que en ningú, saps? La cançó traduïda. És traduïda. Eso. Quina? Plaster. No. Joder, si és que l'acabo de coreografiar. Young man. No. És un xofe. Has de viure. La cançó has de... What a feeling. Yes. That's what? The night. No. Like a feeling. Com és aquesta? Like a feeling. Aquí, aquest té. What a feeling. I got feeling now. Vale. Has de viure. En Pedro Gentay. Temazo. Vale. La Mariona canta... imagineu-vos que és Radu Apolo, un dia a les 4 del matí, que està fluix i de cop posa aquesta cançó i tothom comença... Oh, yes, baby! Crazy in love! Ok! Molt heavy, eh? Sí, surt molt del seu registre, eh? Sí, i jo l'he fet patir. A nivell de coreografia crec que és el més difícil que he fet per ella. Jamás, and ever, and never. Llavors potser la que li han de fer... And never. Ara ja s'hi comences a pillar el gust, saps? Ara comences a estar bon. Ara no quiero hablar en inglés. Fora conyes, Pau, però estan molt bons. Estan bons? No, que aquí hi ha més per mi. Vale. Crazy in Love, amb Scorpio. Canta, és la de... Yeah. Vale. A veure, com donar-vos una pista sense fer referència a Cambrils a agost del 2000... No. Què? Perdó. No, està parant molt de l'olla. Què ha passat amb Cambrils? La cançó que canta... No recreu en el que he dit. L'Scorpio canta... Una de la Jess DJ. Canta Bang Bang. Ok. A mi passa a dir tiroteo. No, canta Bang Bang. Però l'acudit anava per allà. Però crec que no... Ah! Yeah. Oh. Yeah. That was shady. Shady as fuck, because I won one. No. Que fuerte, eh? Clàudia canta... Té pica. Ho podem recrear. Però això creus que és suficient? La cançó es diu així. Però qui la canta? No ho sé. La Clàudia. La Clàudia, però l'original no. La Clàudia canta, a veure si algú té. Casament, no és casament. Com pica este... Marry Me, no és Marry Me. Dona'm la mà. No, Marry Me seria una altra. Dona'm la mà, sí, no? En anglès. Yes, dona'm la mà en anglès. Give me your... No, però... Molt bé!
Estoy aquí para repartirlo. No. Es perquè és un altre, no és ni el títol de la cançó. Hold my hand. I, ok. No sé quina cançó és, però... Pau, prova-la, Sara, prova-la aquí, surt amb mi càmera. Prova-la amb mi càmera. A veure, en Pau provarà el wasabi perquè ha parlat en anglès. I com que és partícip d'aquest programa... That's right. Se'n menjarà una. Bueno. És que ara ja li pies gust, eh? Sí, sí. Ja t'he dit, és un d'aquells que per la quarta ja em vols tot el rato. Vale, Pau, prova la primera. La primera impacta, eh? O sigui, fem un context, perquè el Long ens ha portat hipos, com es diu això? Happy hipos. Happy hipos, i llavors ens acabem de menjar un happy hipo. Ah, doncs ara t'ho fotràs això i te faria tot. És que puta merda. Quina pena, eh? No, espera! Graven la reacció de cerca, com los niños con el limón. Menja, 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 menja. Dios! Graven la reacció com los niños con el limón. Com los bebés con el limón. A veure, Pau, a veure, Pau, menja. No, però has de passar per tota la llengua, saps? That's what she said. That's what she said, let's go! Jo també una altra, jo tinc una altra aquí. Al final del directe serà un ASMR de nosaltres menjant. Està bon. Enric, em vols donar? No, només has de dir alguna en anglès. I... Ahí va una. Hold my hand. I l'última, d'en Joan. També és una traducció, no? Què? A veure? La d'en Joan és una traducció, no? Sí. Sé que tu lluitaràs. Sé que tu lluitaràs. World, hold on, come on. Sé que tu lluitaràs. És que té un cracker a la boca, tio. No puc, és no I will survive? No. No, adéu. Damn. Mmm! Oh, te macla! Ey, that's right! Vale, vale. Aina Casanovas és superactiva pel xat quan hauria d'estar, teoria, als assajos. I l'havia preguntat. Aina, què estàs fent? No estàs en els assajos? No hauries d'estar treballant? Pregunta. No anàvem a connectar nosaltres amb els assajos? Ai, sí, no? Ojo, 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 que en Pau ha mirat el mòbil i... Revela tu secreto. Li han saltat dues notificacions del Tinder. Amb quina estàs parlant? Eh? Amb quanta gent estàs parlant del Tinder? No, està vale, perdona, eh? Hola, que guai, no? Tope. Tope, tope. M'estic esperant els nens. Quin és l'original dels nens? L'original és... Ja està. A partir d'aquí... com anem? Connectem amb aules o...? Roger? Roger, connecta't! No està... Bueno, no passa res, podem seguir petant la xerrada. Quin és l'aquareo més difícil que s'ha fet per Eufòria? Per tu. Per mi? Poc? Poc? Moment voltareta va ser... Jo crec que ninguna en particular ha sigut com massa difícil, però també és perquè ho he fet durant molts anys. Què? Que estigui patant la xerrada, no? Que no es connecta. Ah, no, que és com... Ah, el rotllo este! No sé, he fet molts programes de televisió així com coreografiant i ho creu al moment amb els ballarins de sala i ho vaig fer tot. Albert Sala ho crea sala. Ah, perdó, no, això és mal, també un cracker. Aquestes bromes dolentes que són gran. Com... Sí, són com bromes de pare, saps? És una mica l'humor de l'Edu, també. Sí, sí. No, l'Edu s'ha copiat a mi, jo sóc l'original. Ah, no, merda, jo sóc el xino, jo sóc la còpia, tio. Jo, perdó. A menys un cracker. O un pare! Aquí ja van dos. Però a nivell de dificultat de crear, ningú ha sigut com més així com... Totes tenen la seva dificultat, però és un procés creatiu que estic amb tots els ballarins i ho faig al moment i és genial. La sort que tinc és que tinc ballarins increïbles, que és una meravella treballar amb ells i ells fins i tot m'ajuden, no? Amb l'energia que es crea, sempre que dic ho proven, ho tornen a provar i així ho anem fent. Ara, et dic alguna. La coreografia que més ha costat d'aprendre ha sigut pel Triquell,
El Triquilla és el que pitjor, o sigui, és el que pitjor porta l'aprenatge de coreografia i és la de... aquesta que va fer. Com es diu la... Rick Astley, anem a conèixer qui viu. No, la de la Triqui, la de la Triqui... La Triquilla, la de... massa bé. Uf. Massa bé, massa bé. Que va haver-hi un moment que ho va fer com al revés. Però, sí, però que ho ha aconseguit, o sigui, s'ho va currar un muntó, però li costa moltíssim. Doncs això. Com sempre, connectarem amb Assaig Eufòria, més breument dit com a AE. Jo molt com? AE. Ui, ui, reportera, reportera. Mira-la. AE de Rabassa, tia. Hola. No et sentim, no et sentim. AE, no et sentim. No, no, és que no, no et sentim. Tu la sents? Hola? Hola, hola. Hola? No, hola, hola. No et sentim, eh? No et senten. Vale, però jo no. Sí, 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 la sento. Hola? Però llavors per què nosaltres no ens envia la veu? Ei, ei. Jo no, ja, però nosaltres dos no. No, no, està al màxim, està al màxim. Ui, ara, ara sento l'aire que t'entra pel nas i tot. Hola, Aina. Hola, Aina. Hola, hola. Jo no la sento, eh? No et sentim. Vale, bueno, pues la sento jo. Vale, doncs hi haurà un pas intermig d'en Pau fent-nos d'intermediari. No passa res, ja, ja ens hi recrearem. Vale. Vale, ara... No, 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 no funciona. És el típic, saps? Sí, és això, i després donar-li hòsties. No vull llançar-me la segona part. Vale, nosaltres t'escoltem, però fluix. Bueno, és igual, el cas és que l'audiència vale. Escolti. Aina, com estàs? Bé, molt bé. Bé, molt bé. Bé, molt bé. Ai, em sentiu? O si no, espera, si m'acord no, una idea. La trucaràs? No, sí, ah, mira, aquesta és millor. Sí, és aquesta. Bé, la sent ara. No, hola. A veure, parla, Aina. Però posem el Twitch hola, aquí, hola. Saps? No, clar, no, però hi haurà delay al Twitch. Si la truques... Hi ha molt de delay? Si la... No, és que el Twitch va delay, jo el tinc aquí, veu, sen, i va delay. Vinga, sense volum, sí. Nosaltres sentim al mateix temps vinga. El que... Vale. Com? Llavors... Podeu repetir? Ja està, aquí... Està trucant, espera. De... Sí, la tio, tècnics de so, una merda. Eh! Ei, let's go. Què he de fer? Què tal? Ara et sentim molt bé. Ah, però ho sentiran també. Però ara no et veiem. Però, però què he de fer? La posem o no? Ara nosaltres escoltar-te i parlar una mica, però clar, al Twitch tampoc et veiem ara. És una mica raro. El Roger... Vale, bueno. Vamos. Roger ha d'activar la càmera. Digue-li a en Roger que activi la càmera. Roger, activa la càmera. Està tot activat i tot connectat. Està tot activat i tot connectat. Tot activat i tot connectat. Ara. Llavors, una pregunta, no se sentirà doble ara? Perquè ells els entrarà la veu. Perquè... Jo això ho sento com a l'idiotitzador aquell, de que ho sents per una banda una velocitat i per l'altra una mica més tard. Clar, ja s'ha escoltat dues vegades. Clar, oh, vaya putada. Bueno, s'ha creu. Aina, escolta, aquesta setmana els assajos... Quin creus que és el més xungo, el que té més dificultat? Aquí li està donant més canya. Es pot dir? Es pot dir? Sí, i tant, ja hem vist els temes. A la Mariona. Clar. Li fareu fer tuerc a la Mariona? Ojalà. Quasi. Que amb el tema... Convida a donar-ho tot amb aquest tema. Sí, sí, sí. Si s'aprèn tot el material que l'Albert li ha donat, ho petarà. Ho petarà fort. Sí. Mira-la, aquí arriba. A veure d'ella, que ballés i cantés alhora. Sí, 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 tal qual. Sí, però ballat a saco, eh? Ballat a saco. Rotllo un breakdown i... Saps, amb els punts això que vaig fer? No, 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 no. Tot. It's the whole thing. T'has de menjar una cosa de wasabi? Què ha dit? Has dit de wasabi? No, he dit... It's the whole thing. Tres, perquè has dit it's the whole thing. Quatre. Tu vols provar un d'aquests? No te'l podem fer arribar, però estan molt bons, eh? A la quarta ja no pica, eh? No, no, jo no acostumo a parlar en anglès, no em surt. Estan dient pels comentaris que en Joan s'està menjant un Frankfurt, que està a la seva bola. Bola. Deixeu-lo menjar, pobre. Deixeu-lo. Està menjant un entrepà, està berenant. Deixeu-lo que breni. Deixeu-lo descansar. Què t'anava a dir, Aina? Com afronteu la setmana? Com portes descansar només dissabte?
diumenge ja tornar i dilluns a saco. Que ara mira, mira com el tens ja, segut aquí, de chilling. És que en realitat nosaltres mai descansem, no sé com ens ho fem, però sempre estem fent coses. Inclús dissabte, que és el dia lliure, per nosaltres tampoc ho és. O sigui que, bueno, allà anem, enganxar una setmana amb l'altra i esperar que això vagi arribant cap al final per poder respirar una mica. Però bueno, estem contents i amb energia, que és l'important. Pregunta per tu, on aniràs de vacances un cop acabi Eufòria? Perquè per tant tu té... Buah, doncs no ho sé encara. No sé ni quan tinc vacances. No sé. Què fas? No la oímos, eh? Qué pena. Mira, mira, es pel·li no sé. Jo? Es vol entrepar? No, no, jo no. Que estic molt jo. Que és una broma. Gràcies. Que aprofiti. Espera. Uf, vaja, mai còmode abans, eh? Això és com el que em va passar amb el Triquell. El què? Què va comprar? Amor, esto no va. Aquest aquí. L'altre. Espera. Right i left. Madre mía. Hola, maricas. Hola, què tal? Què tal? Molt bé, molt bé. M'has pillat amb el meu jamón serrano? Menja, menja, no et preocupis. És un descans. És que som superintrusius, jo sempre ho penso. Sempre que estem fent Twitch, pillen Joan. Sí? Sí, i a més sempre em pilleu. Que sí, con la peluca, quasi amb el corset. És que ja, amb el bocadillo jamón. Un dia em pillareu amb el meu tanga rojo de Cap d'Any, al final. Vale. Ay. Dígale, bueno. Liaño, ¿tienes tu instrumento? Mi instrumento, sí. Ah, no, pero otro spoiler. Ah, bueno, no, vale. No, entonces no te lo enseñe. Vale. ¿Qué es eso? Aparte, ¿sabéis? Muy importante. No. Wow. Será muy guay. Bueno, Joan, yo lo que te quería decir es que esta semana sé que tienes un repte para endavant. Però sé que tu lluitaràs. Més a prop podem apropar la càmera? Sé que tu lluitaràs. Eso sí, ironia, ¿verdad? És que sempre em treuen cares en plan super a prop i l'altre dia em vaig fer una limpieza de cutis i se'm veien tots els poros grassos dilatats. Sí? No sé, Caris. Bueno, tinc un repte fort, sí. I la cançó al principi no em feia gràcia. Però estic molt content ara. I l'Albert Sala i l'Aina Casanovas m'han fet un pedazo de show. Que cuidao. Cuidao, marica, que se viene. Enfrontar el repte perquè jo sé que tu lluitaràs. Ai, ja han dit la cançó? Sí. Sorpresa. Surprise. Surprise. I a sobre traduïda. Sí. La lletra ve? Sí, sí, sí. Tot bé. Quina capacitat que té la gent d'aprendre's la cançó. Com seria com és la traducció? Fes-nos un petit tastet per nosaltres. Sí. Sé que tu saps... I ja està. I t'he quedat amb la cançó. És molt guai, és molt guai. Ara ja està, ara ja... És molt... És molt sensual, és molt sensual. Ei, ok. Molt bé. Serà molt guai. Wasabi. Bueno, Caris, i... Se sap la cançó de... Sam i assistente. Ah, long! És que, bueno, perdó, posem el context perquè no s'està entrant, pobre Joan. Nosaltres també estem menjant, però li hem dit a l'Albert que cada vegada que se li escapi una paraula en anglès s'ha de menjar com una galeta de wasabi. Hòstia, doncs pues li picarà el cul, Cari, perquè no para. Jo he dit que me como la bolsa entera, xaval. Que li comen otra. Anem curts de provisions, o sigui que d'aquí al final del programa ja se'ls haurà acabat. És el del sushi, no? El wasabi. A mi m'encanta. Que pica tant, que puja pel nas. M'encanta. T'agrada? M'encanta. Eh? T'agrada el wasabi? M'encanta. Bueno, és que jo sóc un fanàtic del sushi. I em poso wasabi, el jengibre, per després netejar-me les dents. Sí! Gràcies, sí, sí, sí. Gràcies. Sí, saps per què et posen el jengibre japonès? El gingebre aquell és precisament per quan acabes de menjar sushi o tens diferents tipus. Exacte. Eliminar-lo i després... A mi em fa molta gràcia la gent que fot el gengibre sota el sushi, o sigui, a sobre el sushi li dic què fas i em diu és que li dona un gust molt guai. I és en plan, és per netejar les dents, fill. Sí, sí. Cada dia s'aprenen coses noves, o sigui que... Exacte. Mira, et faré la pregunta més random que he vist en un chat i és que si t'agraden els calçots.
M'encanten. El que passa que no faig el pecat de la Mariona de fotre-li la sal... Quina salsa et fots tu? La Solís. La Solís. Criminal. I a sobre, és que a sobre és de Valls. O sigui, t'haurien de desterrar, Mariona. Era amb segones la pregunta dels calçots? No, no, no. Ah, no, vale, vale. M'han preguntat. M'encanten els calçots. Bueno, us deixo amb la Mariona perquè flipareu aquest divendres. Jo m'ho estic passant també als assajos ballant amb ella. Sí, que us es... sí, que us expliqui... Que us expliqui un... No, saps què passa? Que jo em sé la coreo, ja se sap la cançó, no? Em sé la coreo de Beyoncé i l'Albert li ha fet una altra. Llavors, jo ballo una altra. Però tot... Va, parleu amb la Mariona un rato i jo vaig a menjar jamón serrano, un petonet. Ves menjant l'entrepà, vinga, va, que profiti, Joan. Podem... Està Pedro, ja? No, no està Pedro, però després li creem. El Pedro ha marxat. Hola, Mariona. Hola, Mariona, el Pedro ha marxat. Lo llevo bien, saps què he fet? Avui lo llevo. Avui, de, en plan, m'he estat potser de 4 a 5 i mitja passant-la en bucle. No la sents, no? No. Jo tampoc. No? T'has d'apropar al telèfon de l'Aina. Ara. Ah, el telèfon de l'Aina m'he d'apropar. Vale. Que, ah, és que amb raó no m'ha sentit. He dit que aquesta tarda, i perquè estem així amb això... Per temes logístics. Ah. No, l'altre micro. Ah. Entre el Twitch. Exacte, els dos necessitem l'altre. D'acord. Val. No, no, el que deia és que avui... Espera, que estan rient. No estic entenent. Ja. Dic que avui, en plan, de 4 a 5 i mitja he estat passant la coreo en bucle i perfeccionant moviments que no sabia del tot com fer i que la tinc molt clara, en plan, el cap està organitzada. Jo crec que ara falta donar-li intenció i actitud i aquestes coses. Sí, o sigui, has fet la teva. Sí, o sigui, has fet la teva, saps? Mm. És que no et veiem... Bueno, és que igual, Dani ho va dir, no? Però sí. És una cosa interessant, perquè és una cosa que quan algú, un performer a nivell de dansa, surt a la sana i té una coreografia, és com uau, no? És com que forma part del cos del performer i això és el que necessitem com que facis, no? I per això ja saps que és com em vas dir tu, no? Amb el tema de l'Edu, que és com que la va fer seva i a tope. Sí, jo m'ho prenia com un exemple. O sigui, aquesta setmana vaig dir, vale, doncs hauré de fer un Edu, que és sí. Bàsicament anar a muerte, total, amb la coreo. Total. Sí, sí. Vale, doncs a tope. Mm-hmm. Diuen al xat, Mariona, gaudeix-la i si t'equivoques, tranquil·la, el jurat no notarà. Millor que facis els moviments naturals que no forçats. No, a veure, jo intentaré com naturalitzar tots els moviments, saps? Però, clar, si m'equivoco, doncs, bueno, esperem que no, ja ho salvarem. Tu t'has d'imaginar que estàs errada a les 4 del matí de cop sona aquesta cançó, la cançó s'ha ple per mort i pa. Literal. O sigui, l'energia... Total, L'home està aspirando ja, Ter. Interpretación Season 2. Literal. doncs res, gaudeix moltíssim d'aquest repte que tens per endavant. Fes la teva i sobretot gaudeix i dona-ho tot, com sempre. Mariona, curra. Mariona, curra. Que sí, a saco, que ja em coneixes. T'he de dir que se li veu una mica cara de preocupada, eh? Home, perquè no té una core fàcil, eh? És molt heavy el que t'hem donat. Yes, I know. Però ho farem, ho farem. Que ja ho tinc, ja veuràs, estaràs sorprès quan ho vegis dijous. Què? Res, no està entenent. Bueno, gràcies, Mariona. Connectem ara amb l'Edu, a veure si està per allà, i busquem en Pedro, no? Aquesta comparativa de braços. El Pedro ha marxat. El Pedro ha marxat. Ja està, doncs res. Ja està, doncs res. Però et passo l'Edu, si vols. Del bíceps? Sí. Quin bíceps t'agrada més, el de l'Edu o el d'en Pedro? El del Pedro. Doncs pues ja estaria. Ja està, ja està. Ja li ha tret el joc al fuckboy de Catalunya, ja està. O sigui que... Ja està. Les coses com són. Estava amagadet, eh? Estava amagadet, eh? És bro. Eduard, et reclamen el Twitch. Eduard. Gràcies, Mariona, que vagi bé. Això és segon... Bueno, que em falten mans. Madre mía, vaya show de coses. Ah, sí. I la càmera és això? Aquí estem, com veieu, som 360. Una coseta. Ens deixareu assajar o què? Ens deixareu assajar o què?
Sí, us deixem assajar, no? Quedo aquí. Parlar una mica amb l'Edu. Que la gent reclama. La gent reclama l'Edu. La pregunta és si l'Edu està lesionat. Vinga, Edu, xerra un rato. Vinga, va. He de parlar pel mòbil i llavors el micro per què serveix. Edu, què és això que em portes a l'esquena? Sí, espera, si em sigui tio, m'he deixat la bateria. El micro perquè ens escoltin. L'altre. Els dos, el mòbil i el micro. A dos manos. My combo. Exacte. My combo. Ah, vale, escolto des d'aquí. Mare de Déu. Em vaig quedar clavat ahir de les cervicals i avui m'he aixecat encara pitjor i he hagut d'anar al fisio a que em descol·loqui perquè estava, que semblava... No podia girar el cap. I com ho vas fer, això? Entrenant o...? No, jo crec que tot... Marrano... Jo crec que de tants dies de fotre-li canya a l'assumpto. A l'assumpto de la música, eh? Vale. No, pensem malament. No, pensem malament. Quin és el teu bad habit? Quin és el? El teu bad habit. És habit, no? El meu bad habit. Anar-me a dormir tard. És possible. Quin és el teu hàbit dolent? El meu anar a dormir tard, jo crec. Abans en tenia molts de bad habits, però ara ja pocs. Només tenia la foto del jurat a l'habitació. Ara està al menjador, s'ha quedat al menjador, per això. I clar, ara ja l'habitació s'ha fet petita, no? Ara és menjador i... Poi... Vale, l'estan reclamant. T'estan reclamant? No, que desconnecti el Bluetooth i ja està. Vale, que vol veure Crims. La Inaka vol veure Crims a casa i que si no, no... Vol veure Crims a casa. Som un reporter, tio. Eduard és TV3 en Catalunya. Exacte, Carles Porta. Res, quin és el repte d'aquesta setmana per tu? O tu vas a passar-t'ho bé i ja està? El repte d'aquesta setmana és... Saps què passa, Long? Que aquesta cançó la vam cantar als càstings de... A un dia al grup, a la grupal, i va ser desastrós per tothom. I, bueno, el repte és pues, donar-li la volta a això i que surti superbé. Lego! Lego! No! No! Què passa? És que tenim aquí... Què passa? Què passa? No sé què entenem. Algun dels dos se'ns escapa una paraula en anglès. Que sigui algun dels dos, veus? Com a canviant d'història. Menjarem això. Clar, al principi era només l'Albert, però... Va, no sento res. Va. D'aigual, et deixem. Moltes gràcies, Edu, que acabes. Un petó abraçades a tots a la iaia, també. Oh, merci, tio. Gràcies, Long. Vinga. Adéu, Edu. Adéu, guapos. Ciao, ciao. Let go. I una altra. Com li agraden, eh? És que t'encanten. Sí, crec que n'has menjat més que jo, eh? No, n'has menjat tu més. Jo he menjat unes quantes, ja. Prou. Vale, ho intentarem. Bueno, això depèn de tu. No de mi. Buah, els memes aquests els d'anglès que el tradueixen. Me parto, vale? Con eso. Són el millor. En tens aquí? De memes preparats? Per favor. Seria un... Hi havia un que sortia a Nivea i deia Day Cream. Deia dia de creams. Un pot de Nivea deia Day Cream. I deia dia de creams. La traducció, no sé, random. Jo no sabia ni que es deia Day Cream. Crema de mans pel dia a dia. Dia de crims. Vale. Duré. No! Este no! I me parto el culo con todos. No sé, haig d'explicar-li un. Aquest no. Però em fa molta gràcia. Vaig veure un que deia I'm coming, tirant-lo blanc. Com? I'm coming. I la traducció era tirant-lo blanc. Però em fa molta gràcia normalment. És que has escollit alguns que no... No, és que l'altre dia l'Aina me'ls va ensenyar tots, saps? D'igual, no, ja he interpretat que no faig gràcia. Va, anem a fer un repte perquè avui hem llançat el primer challenge al TikTok que inclou ball i hem fet un nou trend d'eufòria
amb la cançó d'Aviam què passa de la llum. Està funcionant o no? L'acabem de penjar per res. Llavors, és un tren nou. M'estic a punt de noegar. I podreu veure aquests... bueno, fer el tren. I els millors els penjarem als stories. Per tant, teniu uns dies per aprendre's la coreografia. Aquesta core. I... Estàs bé. I la coreo és aquesta. Ah, que em moro molt, perdoneu. No tren de Ofrier. Ofrier. Bueno, és superfàcil. I... Sí, perquè sentir no sentir res. No tren de Ofrier. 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 Llavors, teniu aquest tren per aprendre-ho i llavors el que farem ara amb el temps que queda és posar-nos de peu i intentar fer-ho. Tu m'ensenyaràs una mica a mi. Sí? Vale. Així la gent des de casa vostra també ho podreu fer. Va. Sí, és superfàcil. És superxunga. Sí, és superxunga, El que feu de... No. Que m'ha fet xunga. Va. Xungo. Difícil. Sí que ets xung. Potser quan ho diu ell fa molta gràcia. Però en canvi quan ho dic jo no, no? A veure, com es fa això? El pitxec. Com ho poden fer dos de llai? Ja està, a veure. Clar, la cosa rara és que si tu mous la dreta, això em veus com que mous. No, fem com tu diguis. Coach. Torna-la a posar perquè és que... És una d'aquelles curios que... Clar, la teva memòria... La memòria... Ja s'ha fet, està imprès. El veurem en bucle aquí, perquè si no, no tenia referència. Que faci el vídeo. Sí, perquè fa així, així, i així, i així, però... Ah, jo et puc fer així. Vale. No, jo... És que... Vale. A veure, tothom des de casa vostra, vull que estigueu assajant, vale? A veure com ho fem. No tren de Ofrier. No, vale, repassem. No, però els peus, com ho fan, això? No tren de Ofrier. Ja? Vale. I have it, and I got it too. Let's go. No, perquè si em poso el rotllo amb el ratll, ja me'n vaig davant d'ells. És com conduir en anglès. Okay, let's go. Okay, let's go. This is to the right. You want to go up and up. No, don't double bounce. Single. And go side, double to the side. Five, six, seven, double to the side. Yeah, five, six, seven, go again. And right, left, and come to the side. Vale. Six, go five, six, and eight. One, two, three to the side. Six, seven to the set, and this is right up. Yeah, that's right. Five, six, seven, and eight. This is one, two. A ver si no se queda. One, two, three, four. Again, five, six, seven, and eight. One, two, three, four. From the top, five, six, seven, and go. And right, and left, and right. Now left, and right, and left. Now heat, and up. And he, and no, no! It's wrong, it's not good. Keep one. I think this is gonna do it right. Okay. Nine, cinco, seis, siete, y. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, y. Un, dos, no. Un, dos. Vale, és amb la dreta amb l'esquerra. Dos. Dues, però. Pensa en una i t'entenem. Un, dos, Un, dos, tres, quatre. No, però és així. Un, dos, out, a fora. Down, un, in, out. Un, dos, tres, quatre, i un faig. Cinc, cinc, esquerra, dreta, back, and we're done. Vale. Five, six, seven, from the top, in, one, two, three. El cabrón no està dient això. Ai, m'agrada així com molt sutil, no? Que cabrón. Sí, sí, set, i. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Posa'ns la cançó. Vale, vale. Ho tinc. Let's see that. Vale. Ja, què passa? No, no tindrà la cançó perquè salta el copy. Ah, no? No, no, ho mirem de ballar. Sí, suposo que sí. Suposo aquí? Ah, però podem posar. La versió de la llum, exacte. Ah, m'encanta. Sí, també què passa, però l'haurem de posar des del mòbil, si no, no ho sentirem. Un, dos, tres, quatre, no. Un, dos, tres. No, però us he dit les mans. Ah, vale. Que era així, eh? No. Així. Un, no! No! Un, dos, tres, quatre, un, dos, tres, quatre, deu, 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 deu! No tinc remei, jo. Bueno, si ell li ha fet el Pedro, no et preocupis, tu també ho pots fer. No m'interessa si canta bé o no, però encara que ho passi, no em presentis. No, no. Bueno, nois, tu m'haig cardio per avui, eh? No podem més. Si et carregues el micro. En Pau, podem entrar al Telegram un moment abans de començar i amb això ho deixem perquè ens ho reclama la gent. Long, mira el Telegram. Ja, una cosa, ja està. És que no hauré de fer pillar. No passa res, no passa res, ens quedem així, ens quedem així. Ens quedem així, ja està bé, ja està bé. Està bé. Laia, a veure, la Laia. La Laia. Què és això? Deies eufòriques. Tenen verges. Són stickers de la Mariona. Amén, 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 amén! Pues són dies diferents, eh? Ah, no, és una mateixa hora. Ah, és que ja està. Estàvem repitiendo. Em sembla fortíssim. Me llamo el Cubino. Vale, doncs agafa'l, nosaltres acomiadarem. Cubino! Estem fent Twins, Cubino! Ara et truco. El jefe. Vale. Adéu, fins ara. Ensenya el culo, no? Dice el Cubino que s'ensenya el culo, ja. Vols fer la vida, però? Ah, em sembla meravellós. Que ensenyes el culo normalment? No! Ah, vale. Fins ara. Vale, doncs crec que després d'aquest que no ha tingut cap mena de sentit... Segurament. No! Please!